La caleta de la Lili. Els llenguados enjogassats. Aquestes flautes agradaran molt, pare. Això espero, Lili. Ui! Tu toques superbé, pare. Tu també ho fas bé, Lili. Què passa, Gavi? Guaita! Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare. D'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Corre! Què és això, Gavi? Potser és el volant d'un cotxe d'aquells antics? Potser és una peça d'un rellotge de pèndol? O potser és una safata per portar-hi pastissos boníssims? De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Hola, capità Salat. Puja la vella de l'Ila, Lili. Estem a punt de salpar. Mira que ens hem trobat, Salat. Ostres, això que tens a la mà, Lili, és un disc. Amb això abans sentíem música. Oh, els vells temps. Oh, doncs jo no sento res. T'ensenyaré com funciona el magatzem del port. Terra a la vista! Seguiu-me, mariners! Entesos, Salat. Però què és això, Salat? Això és un tocadiscos. Dóna'm el disc, Lili. Oh, fa música, Salat. Tal com tu has dit. Feia anys que no la sentia, aquesta cançó. Que la coneixes, Salat? Oh, i tant que la conec, Lili. És meva. Ostres! Aquest disc el vaig gravar amb el meu grup, els Llenguados Enjogassats. Uau! Doncs éreu realment bons, Salat. Ah, com xalàvem els Llenguados Enjogassats. Ai, com l'enyoro, el grup. Així, ja no hi toques ara amb els llenguados enjogassats? Ja m'agradaria, Lili. Els altres se'n van anar a córrer amunt. Sóc l'únic llenguado que queda. Va, tinc coses molt més importants en què pensar, com ara endreçar aquestes nanses de pesca. Pobre Salat. Anem al cafè a buscar un pastisset de nata per en Salat. Això l'animarà. I llavors li vaig dir a en Fredet, treu aquestes daixonses del meu tren. Ben dit. Ai, un pastisset de nata, sisplau. És per provar d'animar en Salat. Sí, esclar, estimada. I doncs què li passa? Enyora el seu grup de música. Els llenguados enjogassats, me'n recordo perfectament. Hi ha molta gent que sap fer música a la caleta del tronc. Potser podríem reunir un nou grup de llenguados enjogassats. Has tingut una bona pensada, Cuca. I jo t'ajudaré a reunir-los. I ara, de què va tot això? Nosaltres som els nous llenguados enjogassats. On són els llenguados? Els llenguados enjogassats era el nom del grup musical d'en Salat. Aprendrem a tocar una de les seves cançons i després la tocarem amb ell com a regal. Quina bona Ostres, idea! cauran les llàgrimes. Seria genial. Seguiu tots al meu ritme. Ostres, quin soroll més horrorós! Fem una música una mica d'avantguarda. Amuntegar nanses et fa venir gana. Em sembla que em menjaré un pastisset de nata. Mira, ho sé. Això sona molt malament. No podrem tocar amb en Salat sonant d'aquesta manera, Parlant del gust salat, ja el tenim aquí. Oh! Provaré de convèncer-lo que torni més tard.
Hola, Salat. Ah, hola, Lili. Vinc a menjar-me un pastisset de nata de la Iona. Avui no n'hi ha de pastissets de nata. Els pastissets s'han acabat. I la nata? Ostres, doncs m'estranya això de la Iona. Vaig a veure si es troba bé. Hola, company. Tots teniu instruments. I això vol dir que tocàveu i no havíeu comptat amb mi. És que assajàvem per formar un grup de música amb què poguessis tocar els nous llenguados enjogassats. Per mi? Però no ens en acabem de sortir. Oh, oh, oh! Però és que mira, Lili, no és fàcil tocar com els llenguados enjogassats. Cal posar-hi el cor, fixa't. Oh, noi, em penso que ja ho tinc. Ara m'agrado. Això sona la mar de bé! Gràcies, Lili. Això em recorda els vells temps. Lili! Oh, i és hora de tornar a casa, ara! Pare, he après una cançó nova. Ah, que bé, Lili, sentim-la. És dels llenguados enjogassats. De qui dius?